Serà bastant emotiu això, tornar a sentir i fer castells i sentir les gralles, que és el que falta, avui serà bastant emotiu, eh? Veig que hi haurà alguna llàgrima i tot. De fa quasi 2 anys que no ens posem la camisa, després de tot l'esforç que també vam fer per poder tenir la Diada de Sant Fèlix, que al final no es va poder fer i tal, la sensació és molt estranya. O sigui, vam posar la camisa i dic, ara no sé quina manatge posar, no? Quasi no sé on te la tinc. Però bé, bé, molt bé. La veritat és que amb moltíssimes ganes. Home, les sensacions són molt bones. Pensar, doncs, que després de quasi 2 anys de no veure'ns poder tornar aquí a parlar de castells i començar a fer algun castellet, això quasi emociona. Un moment molt esperat, perquè millor que fer un pilar de 4, doncs com a mínim podem fer alguna cosa. Així tinc ganes de tornar a fer coses. Això és un petit pas cap a tornar a les places. Sí, no? Amb ganes doncs, que la gent respongui, que també tinguin ganes ells de tornar a fer castells com en tenim nosaltres, i suposo que ara no, és el neguit de veure com reaccionarà la gent, com reaccionarà la colla i si tindran ganes de tornar a fer castells. Costarà molt fer venir la gent, és com si tornéssim a ser una colla petita, que a mica haurem d'agafar la confiança de la gent i que tornin a venir assajos i a les sortides. Jo estic molt emocionat. Sóc el pare del president. Em dic Carles Mata, també, però és el que ho pare. I és la primera actuació en 2 anys. I això es nota. Muchas ganas y toda ilusión por la colla castellera de Vilafranca. Molt bé, molt contents. Al final la canalla ha seguit treballant, hem anat fent, però la resta de la colla no, i avui poder sortir a plaça estem molt contents i s'estrena un to de canalla, perquè hi ha canalla que l'última actuació del 2019 anava d'enjaneta o de cassoleta i avui ha baixat 2 pisos de cop, tenim canalla nova que s'estrena avui, per tant contents, amb ganes. Sempre s'ha de començar a primer castells de 7, al final és com si ara estiguéssim a un mes de febrer, és que començar la temporada, començar normal, l'únic que l'estem començant al setembre, però bueno, què hi farem? Bastantes cares noves, però bueno, és el que tocava. O sigui, han de refer-se i tirar endavant. És molt emocionant i fins i tot podria dir que et fiquen els pèls a gallina i estic molt contenta per poder fer l'actuació després de tant de temps. Ho veig una mica complicat, però ho veig superbé, perquè és el primer cop i tots estem nerviosos. Hi ha gent que sí, hi ha gent que no, però segurament tots estem nerviosos. Un dia d'actuació, si no es té una mica l'estómac una mica apretat, no seria mai una actuació castellera. Nervis que venen originats una mica per les ganes que hi ha de fer castells, de tornar després de tant de temps, de que les coses surtin bé, de veure com anirà després d'aquest peron i que els assajos, doncs, els castells s'han de veure com resulten després d'aquests dies, dels assajos que han fet. Sí, la veritat és que nervis, no? Sí, pujaré al 4 de 7 i ho veig molt bé, és molt emocionant i estic molt content. I m'agrada molt. Per què t'agrada? Perquè puges, fas amics, vas a llocs i és xulo. Per mi els castells m'agraden molt perquè m'agrada les altures i pues, m'agrada molt també fer castells. Has de pensar que hem tingut que fer aixecadors, enxanetes, dosos, nous, i això costa, això no es fa en un dia. I com que tampoc ens han ajudat massa des de les institucions, ha sigut una autèntica pena tot plegat, però esperem que a partir d'ara la cosa tiri endavant i entenguin el que són els castells. L'última vegada que vam fer una gran actuació va ser per Tots Sants del 2019 i que ara ens puguem tornar a posar la camisa per una actuació com la d'avui, doncs, ostres, és una emoció molt gran, no? Perquè, ostres, ja ho esperàvem. O sigui que el dia 30 vam fer alguns pilars i vam fer aquell acte tan important que jo crec que aquell acte doncs va ser un revulsiu perquè ara ens puguin deixar fer castells no només nosaltres, a totes les colles, no? Però, clar, posar-nos la camisa i... Per desgràcia, aquests 2 anys ens l'hem posat la camisa, no? Però per algun enterrament d'alguns companys que ens han deixat bastants companys. Però posar-nos la camisa per una actuació com la que farem avui, doncs, bueno, jo crec que és un dia molt important avui. Molt contents, esperem que tornin ja els castells una altra vegada i a donar-ho tot, com sempre. Aviam si podem engegar i es normalitza, no? I que ja no torni a passar més del Covid, que no es deixi més gent, que ha sigut un desastre tot això, però amb moltes ganes. Sí.
Bueno, nervis perquè al final és una diada diferent. Ja ho veus, està aquí la gent muntant cadires, preparant el tancat perquè la gent no pot accedir, doncs, si no és només per un lloc. Bueno, és una cosa totalment diferent, però de moment ens hem d'adaptar a les condicions que ens han marcat, que són aquestes, i bueno, fer-ho el màxim de bé possible, que no ens falli res, que tot surti bé i que sortim dels castells. Molt tranquils, molt tranquils. Nervis a muntar-ho tot i tindre-ho tot preparat, ja et dic. Ara, més el muntatge i que ens ho deixessin fer, no?, i tots els nervis que hem tingut per poder actuar i fer la primera actuació, ja està. Bueno, ens comporta mal de caps, està clar, que si la diada a 7:45, doncs a les 5 ja estàvem aquí preparant. En aquest cas, com que és una diada en col·laboració amb el Gat Blau i la D.O. Penedès, aquí ens hem implicat molt nosaltres, però clar, entenc que les diades on ens contractin ajuntaments, tot aquest tinglado l'haurà de fer l'ajuntament previ, o sigui, l'ajuntament pertinent al que ens contracti, i espero que no n'haguem de fer gaires més, no, nosaltres, perquè al final tot és un mal de cap i de permisos, i no estem acostumats a instàncies per tallar el carrer, que si l'ambulància, que si les cadires, i bueno, tot això és complicat, però bueno, tot ho farem. Al final ens haurem d'adaptar i les adaptacions de moment ja ho veiem, no? És el tema del públic, i això pel que es veu, doncs, ens anirem acostumant. Canvis visuals n'hi haurà, evidentment, perquè els haurem de fer amb mascareta, i canvis sí, és a dir, evidentment les limitacions que tenim és que no podrem fer estructures tan altes, però també perquè el peron aportarà tècnicament un recés que haurem de veure com evoluciona, però evidentment es notarà moltíssim aquest recés amb el tema, doncs, de per assolir els nivells que estàvem abans, és que hi havia molts anys de rodatge, hi havia unes generacions de castellers que funcionaven. Ara, bueno, haurem de veure la nova generació com evoluciona i com ho porta. No sé, primer de tot, amb moltes ganes que tot surti bé, no? Que les mesures de seguretat que necessitem es compleixin, que el públic estigui assegut, que no hi hagi aglomeracions, primer de tot, que tot això surti bé, i després, doncs, que això sigui el tret de sortida, no? A poder tornar a fer mica en mica castells, primer limitats amb aquests 160, però que això sigui el tret de sortida a tornar a començar. El que veníem aquí la nit dels Xarel·los no era cap novetat, ja fa molts anys que venim. L'any passat sí que no es va poder venir perquè no es va fer la nit dels Xarel·los, però fa un mes, un parell de mesos així, em van contactar tant l'Olga del Gat Blau com la D.O. Penedès de què faríem aquest any, no? I jo li vaig dir, home, conto que puguem fer alguna cosa. Com a mínim podrem fer pilars. Hem de veure el dia a dia si es va desbloquejant el tema per poder fer alguna cosa més. Bueno, doncs així ha sigut. I va entrar en vigor ahir la normativa de que es poden fer ja actuacions amb 160 persones. Dic, doncs, bueno, aprofitem que ja teníem aquesta actuació programada de pilars i la transformem ja en una actuació amb tres castells i pilars. Farem 3 de 7, farem 4 de 7 amb agulla, 4 de 7, pilar de 5 i pilars de 4. Nosaltres portem mesos assajant amb els grups de 25 que se'ns permetria, i anàvem fent, i teníem, bueno, hem passat més de 180 persones pel Figuerot. Ha passat molta gent, hem pogut fer diferents troncs, amb l'avantatge d'assajar tan pocs, que al final, com que la gent no podia repetir, doncs assajava gent nova, doncs hem estrenat gent nova amb troncs. Vull dir, ens ha anat molt bé en aquest sentit. I aviam, anem a fer castells a 7. No, tampoc no es pensava ara aquí que ja sortirem aquí a totes, no? Hem de començar primer l'1, després el 2, i a partir d'aquí ja anirem pujant mica a mica. Però la primera actuació, evidentment, castells a 7. Que
l'objectiu de Castells de Vilafranca és mantenir l'entitat viva, seguir representant a Vilafranca i intentar estar el més alt possible. Si amb el que ens ha tocat viure comporta fer Castells de Set, doncs seran fent Castells de Set. Sí que hem de mantenir l'esperit i les ganes i la il·lusió que hem posat sempre. El reflexar-nos amb el que va passar fa uns anys, això no pot, no ho hem d'esperar. El que hem de desil·lusionar la gent per mantenir la flama i les emocions que ens comporta fer Castells. Jo estic molt content perquè es poden fer castells ja, i sobretot ahir els cargolins, els castellers d'Esplugues, van fer un 3 de 6 i me'n vaig alegrar moltíssim, i la gent deia, no sereu els primers, dic, és que m'és igual, jo vull fer castells i tinc l'oportunitat de fer-los, doncs no la deixaré passar per fer-lo. Potser sí que serem els primers en fer 3 castells i un pilar, bueno, doncs poder sí, però és igual, és el de menys. Jo el que vull és fer castells i que tothom pugui fer castells, i és el que hem lluitat des de fa molts mesos. Sí, si ara, més que, mira, amb tots els nervis i tot plegat, m'acabo d'anar a compte que hem començat abans d'hora, no? Havíem programat l'actuació per 7:45 i són ara 7:45 i han fet un castell, però bueno, vull dir, això està ple de gent, molt content, i les emocions molt, molt fortes, molt xules, i res, ara tornem-hi, en farem un altre. Com si haguéssim fet un 3 de 9, és igual. Sí, sí, de veritat, és que, clar, tant temps sense, una il·lusió tremenda, de veritat, es pot explicar. Més que nerviós, estic content per el fet de que deixin fer castells i a veure si podem fer una marxa més i anar sumant gent i poder fer més coses, no? Vells i ningú més, i que no s'obri, segon part. Vinga, segon cordó, tercer cordó, i tothom a la pila. La sort que avui estrenarem, que serà la primera actuació de tres nenes que han entrat aquest any a la colla, filles de castellers les tres, amb 4 i 5 anys, petitones, però que ho fan superbé. I mira, dintre el mal de la pandèmia, doncs ha sorgit que això, no? Però sí, sí, és evident que la canalla és el punt més dèbil. No només nosaltres, crec que serà a nivell general de totes les colles. Més que res perquè és que han estat quasi 2 anys parats. Gent, canalla, que no ha fet mai un castell d'enxaneta perquè havia estat cassoleta, passarà directament a dosos, no? Perquè en 2 anys la canalla creix molt. I això sí que és un hàndicap negatiu, no? Però bueno, haurem de lluitar per superar-lo. I hem d'anar alimentant la colla, és llei de vida. I sí que hi ha hagut incorporacions, esperem, avui hi haurà molta canalla que porta 2 anys i mig sense fer castells, hi ha canalla que no ha fet mai castells a plaça, llavors veurem a veure com resulta, sí, sí, a veure si aquests talents acabem de veure'ls. Thank you.
Doncs home, molt contents i molt emocionats. Després de 2 anys de no poder fer castells, molt emotiu, la veritat. S'ha vist la feina que hem estat fent tots aquests mesos amb condicions molt dures, amb grups molt reduïts, però hem estrenat 3 cassoletes, els dosos no havien anat mai de dosos, i els castells han anat molt bé. Vol dir que la feina que hem anat fent, l'equip de canalla ha treballat molt bé, tota la feina que s'ha anat fent, doncs, anirà sortint. Costa molt trobar la canalla adequada ara aquest temps, després de 2 anys de fer castells, però vaja, molt bé, està molt preparada. Contents i feliços. I la canalla és nova, petita i tal, llavors els hi costa més pujar, però bé. Bueno, clar, primers castells de 7 després de 2 anys, és normal que hi hagin un punt de nervis, però bé, bé, han anat perfectes. Realment me n'adono que és d'un dels àmbits on hi ha més seguretat en front al Covid, perquè s'estan respectant totes les mesures, hi ha molts protocols, bueno, una mica tot això. De començar costa molt, falta molta feina per fer, però bueno, la qüestió era tornar a començar, anar assajant i a veure quan podem fer ja castells de 8. Tot, que és l'objectiu que teníem,
I bé, bueno, queda molta feina a fer i a seguir endavant, ja està. No, ara això ja està fet i ara seguir per la següent. La idea és arribar a Tots Sants amb el millor nivell possible. Al final, amb 160 tampoc et dona per fer meravelles, però bueno, a veure si l'evolució pandèmica és bona, podem ser algun més, ja ho veurem. Però si no, amb els 160 que puguem tancar pinyes, farem. Intentarem, nosaltres ara ja hem engegat, intentarem fer una diada cada cap de setmana per arribar a Tots Sants amb les màximes, amb les millors condicions possibles. Això vol dir que doncs, tenim el límit de 160 persones de moment, veurem si per Tots Sants encara hi és o no, i intentarem fer el màxim que puguem amb aquestes 160 persones, com sempre hem fet. Bueno, serà una arrencada difícil i haurem d'anar molt amb un procés llarg, però jo estic convençut que tornarem a fer els castells de 10, castells nets, de tot. Des que vam entrar aquí a la candidatura sempre hem dit que Castellers de Vilafranca mai renuncia a res. Ho va fer amb la pandèmia, que va estar a sobre per buscar les vies i les possibilitats per fer castells, tot i les dificultats que tenim, i ho hem aconseguit amb mascareta, amb gel hidroalcohòlic, amb tot el que s'hagi de tenir. No, per Tots Sants no hi ha límits. Ho diran els assajos i de moment no tenim límits. No, Tots Sants sortirà tota la colla. Bé, perquè al final la limitació és de contacte de castellers, però això no vol dir que tota la colla pugui participar de la diada. Les dades epidemiològiques són les que són. Sí que els experts diuen que al febrer la cosa s'acabarà, però també no n'han encertat ni una durant aquests dos anys. Llavors hem d'estar molt atents a les dades. Això va canviant i les dades evolucionen molt. Hi ha moltes zones on pràcticament els índexs estan a nivell molt baix. Llavors el que hem d'estar atents és a les dades epidemiològiques i com evoluciona tot això.